Bon dia, molt benvinguts en esta convocatòria que ha fet Esquerra Republicana del País Valencià i és una convocatòria per a presentar a la persona que serà candidata número 1 a les eleccions municipals 2019. El 2018 un grup molt reduït de persones va començar a edificar un projecte que volien que fos sòlid, que sigués de país, que sigués d'esquerres i per damunt de tot que fos republicà. En aquests 11 anys s'ha dut a terme una fase d'arrelament del projecte, on era necessari demostrar la nostra capacitat de treball i la nostra capacitat de fer coses pel nostre poble. La prova de resistència que vam tenir més dura, com podreu imaginar, va ser a 2015, quan vam resistir amb tota la feina feta pel grup de persones que formem part d'Esquerra Republicana al tsunami mediàtic, sobretot mediàtic, de Podem, aquí a Vinaròs, en la figura de l'agrupació electoral Tots i totes som vinaròs. En aquests 8 anys teníem una cosa molt clara, i sobretot en aquests darrers 4, que per damunt de fer la gran pregunta que es fa aquests dies de pactes i tot això, hi ha una cosa que té Esquerra Republicana al País Valencià, que és pactar sempre amb el poble. Este és un pacte que mai podem defugir ni podem adulterar. I per damunt de tot, en aquests darrers 4 anys ha hagut un pacte claríssim amb el poble de Vinaròs. I un pacte en el sentit més republicà possible, en el que tenim clar que ningú és menys que ningú i ningú és més que ningú, i per això hem recollit a la nostra seu una feina molt llarga de queixes, d'aportacions, ja sabeu, de moltes idees que hem ficat damunt de la taula. En esta primera fase tot se va focalitzar mediàticament en una persona, que és qui vos parla, però evidentment hem de fer un pas endavant. En este temps, en estos darrers 4 anys, ha sigut una feina molt dura per les circumstàncies en les que estem fora del govern municipal, però que, encara que digui que es focalitza en una persona, no puc defugir la presència que ha tingut mediàtica i l'agraïment que li tenim tot el grup d'Esquerra Republicana a Ramon Adell, que sempre està allí disposat a participar en qualsevol tipus d'acte on fes falta la presència de l'esquerra de Vinaròs. I des de l'anonimat també vull ressaltar en aquests darrers 4 anys a persones que ara deixaran d'estar en l'anonimat i també vull destacar la seva humilitat, però per damunt de tot vull recordar en aquest acte a un company que ha estat en acord ciutadà i que era d'una saviesa fora de lo comú i que també teníem discrepàncies ideològiques, però que al final sempre es va enriquir, i des d'aquí vull recordar a Felip Redó. Bé, dins de les persones que col·laboraran en el projecte d'Esquerra vull destacar aquests darrers 4 anys a dos. A molts podria destacar, però a dos. Un és l'Agustí Romeu i Sospedra, persona d'una riquesa, d'una creativitat, d'una capacitat d'organitzar fora de lo comú. Vos puc dir-ho perquè hem estat moltes hores junts aquests darrers anys. I també vull destacar la saviesa que ve des de la pràctica a la nostra companya Imma Miralles. Molt important per equilibrar un grup de persones que intentem fer el millor pel nostre poble. Però bé, què passa ara el 2019? Comencem una nova fase, un salt qualitatiu, perquè Esquerra Republicana de Vinaròs no pot estar pendent sempre de les trinxeres, que jo dic, no? I el salt qualitatiu és començar a formar part del projecte polític Vinaròs i començar a poder prendre decisions des de instàncies més altes, que no siguin l'oposició. I tenim clar que el perfil del candidat en aquestes eleccions 2019 ha de ser un candidat que es destaque per la seva capacitat de treballar en equip, per la seva capacitat de saber escoltar, per la seva capacitat de poder arribar a la gent de manera molt propera, però són sentit comú i sobretot per la passió d'estimar a Vinaròs. Hem vist aquests darrers anys que ens hem deixat portar una mica molta gent per aquesta cosa que ara es veu a les entrevistes, no, de candidats, per aquesta titulitis, amb tots els respectes del món, jo també tinc títols, vull dir, en això, però sembla com si tindre certs títols te donés un cert avantatge polític, i la primera condició per ser polític, sobretot local, és amor i passió pel teu poble. Si ara a mi em donessin a triar entre un catedràtic, un altre, del meu, entre un catedràtic i la passió que té el nostre candidat, li demanaria al catedràtic apartat que passa el nostre candidat per aquí. I si me donessin a triar entre una persona amb una licenciatura, com puc ser jo mateix, però que no tingui la capacitat de saber escoltar i treballar en equip que té el nostre candidat,
francament li diria a aquesta persona, deixa pas que ve el nostre candidat. Moltes vegades hem parlat, ell i jo, perquè som amics de fa un munt d'anys, fa molts anys, però som joves, cuidao, però des de fa molts anys. Hi ha una frase que diu molta gent, una frase feta que diu, no, és que quan és jove un és d'esquerres i quan se fa gran se fa de dretes, això ho vam parlar moltes vegades, i tenim un problema jo i tota la gent que formem part d'esquerra, i és que hem notat que de joves som d'esquerres, però quan més grans ens fem som més d'esquerres, la qual cosa és problemàtic. Bé, vaig a presentar-vos a la persona que ocupa el número 3 en la llista per al Congrés dels Diputats per al 28 d'abril, però que sobretot serà el nostre candidat a l'alcaldia per Esquerra Republicana del País Valencià a Vinaròs el 26 de maig. Us presento Agustí Romeu i Sospedra. Bé, bon dia a tots, gràcies per haver vingut. En primer lloc, no tinc altra cosa que recalcar la feina feta pel company Batalla. És veritat que estem començant un episodi prou interessant, però tot això no seria possible sense la feina dels 8 anys del company Batalla, que estic convençut de que gràcies a ell Esquerra Republicana de Vinaròs està on està. No, no, això no hi ha la més mena de dubte. I no res, potser preguntareu per què has fet el pas endavant, molt fàcil. Jo simplement sóc una persona, com dius, jo sóc una persona entre tants, però sóc vinarosenc i m'estimo molt el meu poble. Fent una miqueta d'història personal, doncs podria dir que meu abuelo, per exemple, fabricava carros on està, no sé si els joves sabran on està, però a la bàscula. Meu abuelo Batiste Fortuna, aquí tots tenim mal noms, filava una finqueta que tenia al costat de la Foret, però la que realment era valenta era meu abuela Rosa la Dolça. Era una dona de les republicanes d'abans de la guerra. En això que vull dir, que sóc vinarosenc, però també vos vull dir que no per ser vinarosenc de soc arrel, i per estar tan arrelat al poble, encara que no tingués aquests orígens, també assumiria les veus de la gent del poble que no abaixa mai el cap. Sóc el cap de llista d'Esquerra Republicana del País Valencià de Vinaròs, gràcies a la voluntat i el recolzament compromès de les persones que durant tots aquests anys han i hem donat suport al company Lluís Batalla. Persones que procedim de diferents experiències i tradicions de l'esquerra, però que hem confluït tots plegats sota els valors que ens identifiquen com a republicans. Ningú és més que ningú, això vol dir igualtat. Sense igualtat, evidentment, no hi ha justícia. Tota persona té el dret a decidir els camins de la seva vida i d'expressar absolutament els seus pensaments. Això és llibertat. Sense llibertat no hi ha democràcia. La via més planera per assolir aquestes fites és compartir l'esforç, perquè una persona sola mai podrà aconseguir, això es diu fraternitat. Sense fraternitat no hi ha futur. Aquests són els valors que compartim, valors que molts voldrien erradicar, i aquesta és la nostra determinació innegociable com a partit per fer-los realitat al nostre poble i al nostre país. També us vull dir, en un clau una mica més municipalista, que com a persones, com a homes i dones d'esquerres, tenim una màxima, que és la justícia social. Nosaltres treballarem per la gent, farem política per a les persones. Clar, també no tenim de deixar de banda el que són les mancances municipals, com puguen ser les infraestructures que en aquest moment tenim, puguen ser educatives, puguen ser culturals, puguen ser sanitàries. Des d'aquí el que sí que vull agrair moltíssim és a l'Assemblea d'Esquerra Vinaròs l'oportunitat que em dona, i els dono moltes gràcies per haver confiat en la meva persona. Considero que la candidatura que encapçalo és la millor, i la mostrarem perquè recull els principis i els valors de l'esquerra que faran possible que un Vinaròs que creiem que la majoria de gent d'esquerres exigeix. Sense perdre de vista que ara més que mai hem de defensar la cultura pròpia i reivindicar els drets del nostre país. Només vos volia fer aquesta presentació, no vull allargar-me molt. El que sí que m'agradaria, ha comentat Lluís, és presentar-vos a la gent que encapçalarà, que m'acompanyarà, ha tingut de fer-ho, m'acompanyarà en els 5 primers llocs. Tenim ja la llista definida, falta algun retoc, i a més aquí no acabem, però sí que m'agradaria presentar-vos als 5 primers de la nostra llista.
El número dos, ja ho ha dit Lluís, una persona compromesa, no us vaig explicar tots els valors de tots els que vindran, simplement dir els seus noms. I la segona de la llista és Imma Miralles Beltrán. El tercer també ha tingut a acompanyar-nos Joan Guzmán Pau. La quarta, que sé que li fa una miqueta de respecte, però se ho mereix, és Rosa Roca Brau. Ei, molt bé, Rosa. I el cinquè, així és un decidit, és Lluís Batallà Callau. Molt bé. Ahí estem, disposats a donar el millor. Exactament.